Shalom. Els grans rabins hassídics, basant-se en paraules de savis més antics, declaren que les nostres activitats, les oracions i el compliment dels manaments necessiten dues ales, l'amor i el temor al Creador. Hi ha una gran polèmica sobre quin dels dos és més important, però tots estan d'acord de que són necessàries les dues ales. Hi ha corrents religioses i filosòfiques amb tendència a considerar el temor com negatiu que no hauria d'aplicar-se mai. A la nostra paraixà podem veure l'explicació d'Abraham que diu: ja no hi ha temor de Déu en aquest lloc, seran capaços de matar-me per prendre'm la meva esposa. El més fort se sentirà protegit per la seva força i serà capaç de fer el major dels desastres sense cap temor. Quan la societat desconeix el temor al Creador, pot convertir-se en molt perillosa i el pobre individu haurà de prendre mesures extremes per tal de protegir-se dels poderosos. Han passat segles i seguim amb el mateix problema. Han intentat substituir el temor del Creador per un temor al govern, al règim, a la policia, com diu la Mishnah, que han de pregar pel govern, que si no fos per ell, la gent se menjaria l'un a l'altre. I el problema encara està en que en els que tenen el poder en les seves mans i en treuen el major profit personal a costa dels més febles. Hem de volar amb les dues ales. Shalom, shalom.